prop de 150 persones s'han acostat a Sant Corneli per a celebrar l'onzena calçotada popular de Cardedeu. Calçots cuits a flama viva i botifarres a la brasa han estat els elements indispensables d'aquest tiberi. Organitzada des de fa anys pels diferents col·lectius de l'esquerra independentista, aquest any ha comptat amb la col·laboració del Tarambana i la cooperativa El Rebost d'en Sidro. Els productes de proximitat han permès fer una calçotada de quilòmetre zero als cardedeuencs. Bé, el que hem intentat és aconseguir productes d'aquí al costat de casa, d'aquí a prop. Els calçots eren d'aquí, de Cardedeu, el vi també, les botifarres també, d'una carnisseria d'aquí, i el pa també, vull dir que tot era d'aquí, i era l'objectiu, d'intentar promocionar productes d'aquí, del poble i de la comarca com a molt. Amb la panxa plena i un sol radiant, ha arribat el torn de la música. El grup Nini ha estat l'encarregat de fer moure els malucs de petits i grans amb un repertori de versions que va des de Manel fins a Sal. Gastronomia, festa i reivindicació són les claus d'un acte que es manté en plena forma.